Ja no dinaré? Oh, que bé! Aquest és el Ponero, una de les barques més feineres de la confraria de pescadors d'Andratx. Avui ens hi hem embarcat per saber com s'utilitza el jonquiller, un dels arts tradicionals més característics de Mallorca. Es practica durant l'hivern en aigües poc profundes de la costa. A Andratx es fa servir a diverses localitzacions, com ara a Cala en Basset i Cala Conills, dins la reserva marina de la Dragonera. Ens mostren aquest art els pescadors Joan Torres, patró, i David Breijo, mariner. Vaig començar l'any 2004, que feia feina a la benzinera d'esport, i jo sempre m'havia agradat la mà. I vaig prendre la decisió de dir, vinga, ho provarem. I fa 20 anys que sou pescador. Mariner de pesca. L'objectiu d'avui és un dels peixos més petits de la Mediterrània, el jonquillo, una espècie diminuta molt apreciada a la cuina mallorquina. Malgrat el seu petit tamany, són peixos adults que rarament superen els 7 mesos de vida. Bé, doncs la pesca de jonquillo, o escabot, com és aquí, que aquí en tenim poquet de jonquillo, tenim més cabot, és una pesca que se fa amb menys aigua, evidentment, perquè està de vora costa. La captura del cabotí i del jonquillo es fa servir amb el mateix art de tirada, que requereix la utilització d'una xarxa específica ben coneguda pels pescadors illencs, la jonquillera. Es tracta d'una xarxa allargada que acaba en una màniga que té una malla molt fina on s'acumula el peix. Han tocat les 10 i en Joan localitza una mola amb l'ajut d'una sonda. Ens hi dirigim per marcar-ne la localització amb un suro. Fan unes quantes passades al voltant del suro per saber si es tracta de jonquillo, cabotí o una altra espècie. Han encertat. Hem trobat una mola de cabotí. Per poder calar l'art de pesca, es fondeix a la barca. En Joan i en David envolten la mola amb la xarxa. Un cop encerclat el peix, la xarxa és recollida lentament. La clau està en sentir la corrent, entendre el comportament dels peixos i moure's per la intuïció que proporcionen els anys de professió. Malgrat la seva qualitat i el seu valor comercial, la pesca amb l'art del jonquiller s'enfronta a diversos reptes. Segons els experts, les poblacions de jonquillo minven des de fa anys a les illes. És cíclic, hi ha pujades i davallades d'abundància de jonquillo. Probablement estigui lligat a fenòmens climàtics, no tant al canvi climàtic, sinó a índexs o variabilitat climàtica que hi pugui haver al llarg dels anys. A més, hi ha una tendència a capturar cada vegada més cabotí en lloc de jonquillo, tal com han observat els científics. El que hem vist aquests darrers anys és que el jonquillo ha anat un poc a menys i és més abundant el cabotí. O sigui, la flota s'està centrant més en el cabotí, que ve a substituir ara en el jonquillo un poc per temes de rendiment. Els arts de tirada, entre els quals hi ha l'art del jonquiller, estan prohibits per la normativa europea. Ara bé, cada 3 anys s'aprova un reglament d'excepció que en permet la continuació sota la condició que s'elabori un pla de gestió i de seguiment molt minuciós. Mensualment se reuneix la comissió de seguiment d'aquesta pesquera i hi ha uns mínims establerts en els quals ha d'arribar la flota, o sigui, una quantitat mínima de jonquillo i de cabotí que s'ha d'haver pescat. Aleshores, si no s'arriben a aquests mínims, vol dir que la situació, la població d'aquestes dues espècies no va massa bé i llavors per aminorar la pressió pesquera sobre elles se reduiria un 20%, és a dir, un dia per setmana menys se podria pescar jonquillo i cabotí. Les captures de cabotí i de jonquillo es destinen al mercat local, on és un peix molt apreciat. Per comprovar-ho hem visitat la parada d'en Pep, al mercat de l'Olivar. La gent jove li costa venir al mercat i fomentar això és les mares o els pares fer l'esforç, venir al mercat i donar-li al seu fill o a la gent jove i que ho mengi. I encara després sigui un peix, el jonquillo un poc més elevat de preu, el cabotí és bastant més econòmic, és un peix que rendeix molt. El jonquillo, el més simple, el més fàcil és fer unes raboles. Les raholes de jonquillo són un plat essencial de la gastronomia mallorquina.
Han volgut aprendre a cuinar-les amb la Magdalena i la seva neta Joana. Quan va ser el primer cop que vas fer això? No sé quan em feia que em vaig casar i ja devia tenir de 8 anys jo. Com a totes les cases mallorquines, aquest plat ha estat present sempre a les seves celebracions familiars. Només a través del suport i la divulgació dels arts menors, la compra responsable i una gestió eficient assegurarem la pervivència de la pesca del jonquillo i, per tant, d'aquest patrimoni cultural i culinari tan arrelat a les illes. Després d'Andratx. I els meus pares eren d'Andratx i ell d'esport d'Andratx i van tenir un hotel en esport d'Andratx i jo hi vaig viure molt d'any. De nina sempre vaig estar en esport d'Andratx. Hauríem de tenir el jonquillo patrocinat, nosaltres.